El plaer és meu poder acollir avui a Sant Lluís aquest lliurament del desè Premi d'Empresaris de Balears a Menorca, perquè per jo un emprenedor és més que tenir una idea, com vos deia. És més que tenir un somni, és fer realitat allò que tu creus, ser creatiu i a base de creure en el teu propi projecte, fer realitat una il·lusió i oferir una idea per a un benefici cap al propi empresari, com no, però també cap a tothom per crear un producte que faci que tinguem tots una vida millor. La temporada turística s'escurça cada any una mica més i actualment la feina dura 3 mesos, mentre les illes veïnes s'allarga fins a 7 o 8. I tot això suma el problema de la doble insularitat, traduït en connexions aèries insuficients, cares per als usuaris i ruïnoses per l'administració, o sigui, que minven la nostra competitivitat com a destí turístic i més encara com a destí laboral o empresarial. Davant d'aquesta situació, sembla lògic que els esforços s'haurien d'enfocar, per una banda, a intentar allargar la temporada turística i finalment de potenciar nous sectors econòmics on la insularitat no representi un problema greu. Això és el que es va fer a Mallorca al seu dia amb la creació d'Esparvit i que per fet està donant molts resultats. Malauradament, com passa moltes vegades, a Menorca no s'ha vist beneficiat d'aquestes inversions. Aquí les inversions per incrementar directament el flux econòmic brillen per la seva absència. I els pressupostos del 2014, la Direcció General d'Innovació i Desenvolupament Tecnològic ha disposat d'un pressupost de 8,3 milions d'euros, només per aquest any. Què ha arribat a Menorca? Ni ses miques. Aquí, aquesta frase ja de 4 illes, un país cap frontera, que fa un any sonava, amb els menorquins ens comença a semblar ja una broma de mal gust. Ens correspon a nosaltres, a la societat menorquina, reclamar aquesta necessitat i liderar la definició d'un model econòmic per a Menorca. I serà una feina de tots, però especialment de l'administració i dels sectors empresarials. En definitiva, hem de començar a reclamar la urgent creació d'un pla d'impuls i recuperació econòmica dissenyat específicament per i des de Menorca, que ha de ser l'eina que ens permeti capgirar aquesta situació actual econòmica. Bé, quan xerram de la via menorquina del creixement, de què estem parlant? Doncs estem parlant d'una obra que van fer l'any 1977 els autors Ferrer, Marimón i Surís, que parlava precisament d'aquell model específic de creixement de Menorca, d'aquell equilibri intersectorial que ens caracteritzava i que a més ens feia diferents tant per la resta, el que fa la resta de les illes de l'arxipèlag balear, com també d'Espanya, i també fins i tot eren diferents en relació a les altres illes de la Mediterrània. Per ser premiat entre els dos emprenedors hi havia d'haver una viabilitat tècnica del projecte, tècnica i econòmica, caràcter innovador, la innovació per nosaltres és un pal de paller, potencial de creixement i també, com no, aplicació de polítiques de responsabilitat social empresarial. My Booking de Joan Gil. MyBooking es un servicio que le permite recibir reservas online y gestionarlas en la nube, sin instalaciones, accesible desde cualquier dispositivo, planes desde 29,90 euros al mes. Empiece hoy mismo. MyBooking, su sistema de reservas en la nube. El formulario de reserva está diseñado de forma que se puede visualizar en diferentes tipos de dispositivos, como teléfonos móviles, tablets o computadoras. Está traducido a múltiples idiomas, entre los que se incluyen inglés, castellano y catalán. Puede configurarse para diversos tipos de negocios, como agencias de alquiler de coches, de motos u hoteles. El formulario de reserva tiene un sistema de cobros integrado, lo que le permitirá cobrar el depósito o el importe total de la reserva. Yo me llamo Agustín Sintes, soy el director general de Solucionaris y socio fundador. Nosotros somos un nuevo concepto de asesoría, una nueva categoría de empresa
Nos definimos como una gestoría fiscal, contable y laboral innovadora y transgresora, porque a diferencia de las gestorías de hoy en día, las gestorías antiguas que decimos nosotros nos dedicamos a que nuestros clientes tengan el control total de su negocio en tiempo real y dispongan de las cuentas al día de forma automática y más asequible que ahora. Ahora las gestorías trabajan por trimestre, se encargan básicamente de presentar los impuestos de sus clientes y nosotros, que también hacemos eso, cambiamos y vamos a ofrecer a nuestros clientes la información que necesitan para poder gestionar su negocio y poder tomar decisiones a tiempo. Solucionaris, abusíssims. Rodejat d'empresaris, aprofit aquesta ocasió per dir-vos que he vingut carregat de targetes de visita, que estaré encantat d'entregar-les a tothom que vulgui i per poder explicar amb més profunditat a què ens dedicam, perquè sé que també necessiteu tenir les comptes al dia i el control total del vostre negoci en temps real. El guanyador de la 10a edició és Calzado Ria. Bueno, creo que a nivel de notoriedad dentro de la sociedad menorquina pues puede ayudarnos a darnos un impulso comercial, a generar más confianza al cliente. Hemos merecido el reconocimiento de un jurado experto. Bueno, nosotros tenemos una parte de la empresa ya en la península, tenemos una delegación en Málaga, supongo que en breve abriremos una en Madrid. Y a partir de ahí esperamos consolidar el negocio en España antes de dar el salto internacional. Tenemos algún proyecto de I+D que consideramos básico a la hora de afrontar retos mayores en un mundo tan competitivo como este.